Jalance va ser el lloc triat perquè els aficionats al barranquisme de Kerkús feren una de les seues últimes eixides. La secció de barranquisme de Kerkús va ser l'organitzadora d'esta excursió al poble situat en la comarca del Vall de Llorac-Cofrents. Jalance és un dels termes amb més possibilitats a l'hora de practicar aquest esport de muntanya i el barranc Alejo Gómez va ser el lloc de destí. Una activitat que servia tant per als que menys pràctica tenien com per aquells que són més experts. Buscàvem un poc poder fer una jornada d'iniciació o de formació per a la gent de l'associació i anarem a Jalance perquè té un barranquet que se diu Alejo Gómez que té molta varietat i buscàvem un poc això, eixir de la rutina de penjar-se de la corda i tirar-se, explicar un poc pues, les varietats, un poc els tipus de rappels, un poc com avançar en les cordes i allí la veritat és que n'hi ha un munt de varietat en aquest barranc. Una vintena de participants formaren part de l'activitat organitzada dins d'un ambient muntanyer entre amics. Una manera de passar un dia immersos a la natura i fent esport. Per alguns participants, aquesta excursió va ser el primer contacte amb el barranquisme, encara que una bona part dels que assistiren ja coneixien com practicar-ho. El grup era gran, més gran de lo que seria recomanable, per dir-ho d'alguna manera, però bueno, també anàvem a lo que anàvem i ho assumirem i ja està. Al final és un barranc en el que cabíem tots, és gran, llarg i portàvem un munt de material i bueno, farem un grup gran. La idea era explicar un poc a tots a l'hora i cada ràpel o cada varietat o cada moment tot el màxim d'explicacions possible, no? Perquè la gent aprenguera. I bueno, farem un grup gran, se va fer lento, però disfrutarem molt i bueno, i se sigui un poc el dia. El barranquisme és una de les activitats a les quals Kerkús presta més atenció durant l'any. Anar amb ells és la millor manera de començar a practicar aquest esport. Mitjans tècnics i monitors no falten. Tot està preparat per tal de fer cada eixida un dia perfecte. Nosaltres intentem pues, això, portar a la gent de l'associació, ensenyar-la un poc. No som una empresa, no se dediquem a guanyar diners i a eixir correguent d'allí. Al revés, el que busquem és gent que s'apunta a l'associació i bueno, començar pues, en tot, igual que en l'escalar, en el barranquisme, que aprenguen amb nosaltres i per què no pues, tindre company per poder anar a la llarga amb nosaltres. I amb l'arribada de l'estiu per a Kerkús comença una època de treball intens. Per a ells, estiu és sinònim de campaments. Sincerament, ara és quan, jo te diria que és quan comença la faena, no? Ara m'acaba de divertir-se i ara comencem a treballar. Estem programant campaments, de fet, enguany tenim, diria que més faena que mai, perquè tenim un campament més que mai. Al final, el campament de Marroc és una realitat, tenim pràcticament les places cobertes i, claro, és un campament més, dins d'un mes de treball i tenim que fer 4 campaments en més i poquet. Llavors, n'hi ha molta faena i molt poquet de temps per organitzar tot. Però, bueno, al final estan tots en bastant-se i estan eixint tots prou bé. Esport i ecologisme són només alguns dels pilars en els quals Kerkús porta molts anys ensenyant als joves de la població.